La comunitat educativa de Viladecans ja ha començat a treballar per engegar el nou curs escolar. Carles Ruiz, l'alcalde de Viladecans, ha presidit l'acte d'inauguració acompanyat per la presidenta de l'àrea de serveis personals, Gisela Navarro, la directora dels serveis territorials d'educació del Baix Llobregat, Olga Droé, i el catedràtic Joaquim Prats. Gisela Navarro ha felicitat els docents per la seva tasca i ha presentat quines són les novetats del nou curs 2009-2010. En construcció tenim tres grans novetats: la construcció i acabament, no, posada en marxa del Martí i Pol, que portem molts anys esperant, la construcció de l'equipament o del col·legi de primària que donarà resposta al sector ponent de Viladecans, que està dintre de la llei de barris i que tothom coneix molt bé, i la cessió dels terrenys a Can Guardiola per fer el cinquè Institut de Viladecans. Crear sinergies entre l'Ateneu de les Arts i els centres educatius i posar en marxa la segona fase del projecte per millorar l'èxit escolar a Viladecans són dos dels reptes que la comunitat educativa es marca per aquest nou curs. Un curs que enguany comptarà amb una experiència pionera a la nostra comarca. Els dies 27 i 28 de novembre, Viladecans es convertirà en la seu del primer congrés de pràctiques educatives innovadores. L'objectiu principal del congrés és, una, l'intercanvi d'experiències, i l'altre, el poder identificar un munt d'activitats i de projectes que s'estan fent a les escoles del Baix Llobregat i que penso que poden ser mostres de gran qualitat pedagògica. El catedràtic Joaquim Prats ha tancat l'acte inaugural amb la ponència El repte de l'educació. Prats ha reflexionat sobre el context educatiu d'avui dia i els principals problemes pedagògics dels centres.